Bona tarda, regidors. En nom de l'Assemblea de Sant Martí. Avui m'ha passat una cosa i ens ha passat a tot una cosa que no us venia el pelo amb la intervenció que anàvem a fer. No? A mi no m'havia passat mai. Han vingut uns senyors molt amables amb unes motos i amb uns uniformes i amb unes sirenes i ens han escoltat per la nostra protecció, ens han escoltat fins aquí. No? I li he de dir, senyor regidor, que no m'he sentit incòmodo. M'he sentit extremadament protegit. Però la nostra intervenció i sobretot amb una pregunta a la Guàrdia Urbana, ens estem trobant que darrerament des de diferents sectors socials s'estan organitzant concentracions davant de sucursals bancàries on es pretén desnonar a veïns i a veïnes i estem veient com hi ha un augment de la presència policial, de la presència de la Guàrdia Urbana amb diverses furgonetes i ens preocupa que es pretengui solucionar la qüestió dels desnonaments al barri per la via policial. Nosaltres creiem que per sobre del dret a la propietat està el dret a la vivenda i certament no hem tingut cap incident amb els cossos de seguretat i tampoc amb la Guàrdia Urbana, però ens preocupa aquest augment de la presència policial. Per altra banda, seguint amb aquest tema, també estem constatant com a la macrocomissaria que se'ns ha plantat al carrer Guipúscoa, una comissaria de la Policia Nacional, que faria ser una pregunta pel regidor, s'estan destinant centenars d'efectius de la Policia Nacional que venen de la resta de l'estat espanyol i que estan portant a les seves famílies. I primer, que és una comissaria aquesta que en teoria està destinada a papers i a regularització d'immigrants, i ens sorprèn veure per un cos policial que no té competències en seguretat ciutadana aquest desplegament policial. I això ens fa pensar, juntament amb l'augment de la presència de la Guàrdia Urbana a les manifestacions del moviment popular en defensa de l'habitatge i juntament amb el projecte de seguretat ciutadana que el Partit Popular vol imposar, ens preocupa molt que s'opti per la via repressiva per solucionar els problemes socials que viu aquest districte i que viu aquest país.